Doncs... Bueno, doncs aquí, fins aquí, ja m'ha tocat aquesta part, ja d'un pas, doncs al següent. Moltes gràcies i ara entra el Xavi. Déu-n'hi-do, no? Anem bé de temps, com ho veieu? Sí? Molt bé. La Mariola m'ha dit abans que quan la Mariola se'n va anar a Erinyà va prendre dues decisions. Una, tenir un fill, i va acabar amb tres. I l'altra, tenir un restaurant, i va acabar arruïnada. Com dèiem, cap de les dues decisions va sortir com ella volia. De fet, es va trobar amb 40 anys, amb dos fills de pocs mesos per alimentar, sense un duro, tenint que sortir corrents d'Erinyà i baixar cap a Barcelona. En aquell moment la Mariló estava en una situació apuradíssima. I ella explica, diguem, que un dia estava a casa i va dir: Mariló, què has de fer? Es va mirar al mirall i es va dir... La frase anava així, eh? ¿Qué hago? ¿Me meto a puta o a bruja? I el mirall li va dir: métete a bruja porque a puta llegas tarde. I així és com la Mariló Casals va començar a tirar les cartes professionalment. Ja ho feia abans amb els amics, ja ho feia des de fa molts anys, però la decisió no va venir per il·lusió, perquè de fet el món de les bruixes no li agradava massa. Ella, que era bastant friqui de tocar de veus a terra, això de aquestes coses tan esotèriques, no li acabaven de quadrar, però l'hambre va prieta i per tant s'hi va posar per necessitats. D'aquella època, estem parlant dels anys finals dels 80, va aterrar a Barcelona, va començar a tirar les cartes a casa com va poder, allò com ha començat tothom en aquest món, repartint cartes als amics, enganyant a la gent i dient-li: no, no, que jo l'encerto molt. I bueno, doncs va anar fent. Al cap de poc temps va haver-hi dues institucions que li van donar, diguem, el salt a situar-se com a professional. La primera va ser Ràdio Nacional, un programa, el programa de Ràdio 4, el Gran Sàbat, que en aquella època era un referent importantíssim, un programa que es feia de 12 a 1 de la matinada, però que un cop al mes agafava la seu de Ràdio Nacional, un auditori que tenia de 120 persones, i feia un programa de 5 hores seguides amb el públic en directe allà, i allò, aquell programa era un xau. Doncs bueno, el Paco Ballester, que era el director del programa, la va invitar a participar i aquesta va ser la seva primera ràdio. L'altra institució que li va donar joc va ser l'ICPA, l'Instituto de Ciencias Parapsicológicas Hispanoamericano, que déu-n'hi-do el nom, eh? Diguem, un ha d'agafar aire allò per dir-lo. Entre los amigos ICPA. L'ICPA, encapçalat pel Pedro Carrasco i l'Angelines, doncs li van dir, jo no sé què li van veure, però li van dir: oye, ¿tú quieres dar classes? I ma mare, que sap estava un bombardeo, va dir: pues sí. I per tant ja la tenim situada amb les classes i amb el que és la ràdio. Si us sembla, veurem un vídeo d'un minut d'aquest Gran Sàbat, d'aquest programa, que jo penso, per aquella gent que estàvem en aquella època, és una de les millors èpoques d'aquest sector a Barcelona. I en tot cas, diguem, ja veureu que alguns dels que surten aquí, tot i que 20 anys després, segueixen en actiu i passaran avui per aquí l'escenari. Som-hi? Unidor, eh? Tot un reportatge. Per parlar d'aquella època i per parlar dels principis, tenim amb nosaltres dues persones, en Sebastià d'Orbó i l'Antonio Marín. Benvinguts. I també tenim amb nosaltres, que ens acompanyaran aquest tros, el responsable de la Fira del Gran Bo, que després us la presento. Sebastià, Antonio, com eren aquelles èpoques? Empiezo. Hola, bona nit. Jo vaig ser la primera persona que vaig traure a Televisió Espanyola a Mariló Casals, era aquest programa. Era un programa que feia el company Paco Ballester a Ràdio 4, el fèiem a vegades a Passeig de Gràcia, a vegades al Grup Helena,
i una vegada cada 3 mesos, si jo estava a Televisió Espanyola, el cap de programes em deia s'ha de promocionar els companys de la ràdio i dedicàvem un programa cada 3 mesos al Gran Sàbate. Aleshores fèiem Gran Sàbate Televisió. I allí va aparèixer la Mariló per primera vegada, que és aquesta imatge que heu vist. Jo no la coneixia d'abans perquè va venir a l'ICPA. A l'ICPA, que es diu que té un nom molt estrany, es diu ICPA perquè jo el vaig portar de Institut de Ciències Hispanoamericanos, Institut de Ciències de Parapsicologia Hispanoamericana. La vaig portar de Miami. I aquí va ser una innovació a l'ICPA, no? I vam fer els cursos de parapsicologia i d'hipnosis, de tarot, de tot. I la vaig tenir d'alumna. Ella acabava d'arribar de Lleida. I sabia tarot, però no li faltava la metodologia, li faltava la tècnica, no? La tirada general, la tirada concreta, la tirada específica i diferents formes de tirada. I allà ho va aprendre. I ja es va veure que tenia talento, com es diu normalment, i automàticament, aquí tenim el cas del Jaume Bordas, que també va passar per l'ICPA, automàticament ho feien tan bé que es van quedar de professors. I com no estan, i jo era l'únic que estava a Televisió Espanyola, en aquella època de Franco era difícil parlar d'aquests temes, doncs vaig fer el possible per començar a promocionar la nostra gent. I són la majoria que heu vist aquí, tots estan dissortadament desapareguts ja, Antonio Rivera, Andreu Faber-Kaiser i companyia. I semblava mentida, perquè aleshores érem uns pioners i una mica bojos. No obstant, li haig d'agrair a Mainat, que era el cap de programes, i a Ramon Colom i companyia, tots els que manaven a la Televisió Espanyola, que ens donessin una oportunitat als esotèrics, als heretges, als pagans, poder fer aquests programes. No? I ara, clar, ara és molt popular. Aquí a Recu tenim el programa que fem per la nit, l'han fet a Catalunya Ràdio, l'han fet a Ràdio Nacional, a Ràdio Barcelona, a Ràdio Joventut. Ara hi ha hagut ja molts programes, però aleshores era difícil, perquè teníem disgustos forts, ens enviaven a cada reunió com aquesta a delegats governatius, que segons com ens posaven multes, no? Ens diem que érem uns maçonassos, maçons, i ho vam passar molt malament. No? Però mira, això ha donat ara ja tot un sector, el sector esotèric, que té la màxima manifestació al màgic, on hi ha milers de persones que demostren que els interessa el tema. No? I així és com va començar Mariló, amb el camp professional. Ella venia amb el Mariano Baita, el seu marit, en aquella època, que després es va dedicar a fer pulseres magnètiques, va ser el precursor de les pulseres magnètiques, i bé, i me n'alegro molt que li féssim aquest homenatge i que estéssim aquí els pioners i que esteu també les noves generacions. Un dels alumnes que van a pre-Mariló, per presentar l'Antonio, un dels alumnes que vam tenir, a veure, la cosa es remunta cap a meitat dels anys 60, quan jo em vaig associar a... Sí. Són tres accions, no? Són tres, com molt bé, digue'm, allò. Vam muntar, el professor Fassman i jo vam muntar la primera escola d'hipnosis i parapsicologia. I un dels primers alumnes que vam tenir i li vam donar el primer diploma de parapsicologia a Espanya i d'hipnòleg era Antonio Marín. Bueno, pues, en aquellos tiempos de la Mariló, tengan en cuenta que había tanto interés por todo esto que una vez en el programa este de Radio 4, en la sala Gaspar, había una convención de gente que lo oía por radio, pero querían verlo en persona, en la sala Gaspar. Y había tanto retraso en el programa que lo que teníamos que entrar, por ejemplo, a las 9 de la noche, a las 4 de la mañana todavía no habíamos pasado. Y entonces nos conocíamos uno por otro también a distancia y ese día llegamos a intimar. Fíjate, vamos, había un enorme interés. Pero después vino los tiempos gloriosos de la televisión y la televisión salieron programas muy dignos como Cataluña Mágica, España Mágica también. Pero, amigo, llegó un momento en que cayó todo esto en televisión, cayó en manos de Hess Music, lo metieron allí en televisión todos los frikis y lo convirtieron en pitorreo, un cachondeo y un regodeo y casi lo hundieron. Menos mal que al morir Mariló, algo estará haciendo allí arriba, que ahora los han dejado tranquilos. Han encontrado un nuevo filón de Hess Music, porque ahora se han unido con los morancos y todos los chavales que quieren destacar en baile, en cante, les destruye la vida porque se pitorrean de ellos en tus iquebales, ¿entendido? Y algo, gracias, algo está haciendo por ellos, Mariló. Moltes gràcies. L'Antonio Marín i el Sebastià Arrup són companys de la Mariló de molt temps, com molts d'altres companys que aniran pujant aquí. Moltíssimes gràcies. L'altra persona que tenim...
L'altra persona que tenim invitada avui aquí és el Joan Albert Quadrat. El Joan Albert no és d'aquella època, és més recent, és de les noves generacions, però això no entenguem-nos, diguem, que a vegades el, diguem, de les noves generacions en aquest sector, és de fet el responsable de la fira del Gran Buc de Cervera, de l'Aquelarre de Cervera. L'Aquelarre ja fa 20 i pico anys que es fa, 33, i la fira del Gran Buc en podeu portar uns 13. I han sigut els primers que van voler homenatjar la Mariló. Aquest estiu en concret, les activitats, les conferències que es fan a la Fira del Gran Buc es diuen, porten el nom de la Mariló Casals. Quan ens van trucar a l'escola per preguntar-nos-hi, nosaltres els vam dir, escolteu, nosaltres encantats, ens fa moltíssima il·lusió, i així ho vam fer, i avui l'hem volgut invitar per reconèixer-lo, per agrair-li i perquè ens expliqui el que ell desitgi. Endavant. Hola, bona nit. Avui he vingut jo, però aquí hauria d'estar la Montse Ortiz, que és la persona que fa 13 anys va començar la fira. La fira en un poble de Cervera, poble molt petit, un últim cap de setmana d'agost relacionat amb l'Aquelarre. L'Aquelarre al final és l'invocació al diable i que s'acaba amb una gran escorreguda del Mascle Cabró, perquè us fa una idea de la disbauja que porta. La Montse en aquell moment va decidir que per fer créixer la festa calia fer una fira. Hi havia dues opcions, o fer una fira temàtica o fer una fira de mercat normal i corrent. En aquell moment, la Mariló, fa 13 anys, era potser el moment més televisiu, era el moment més mediàtic. I la meva parella, que és valenta, va dir, pues mira, vaig a parlar amb aquesta senyora que no conec de res, a veure si em pot donar un cop de mà. Doncs aquesta senyora, la Mariló, no només ens va donar un cop de mà, sinó ens ha ajudat durant 13 anys. A dia d'avui, després del Màgic, jo crec que una de les fires esotèriques, amb tallers, amb conferències, amb els millors especialistes que es fa, jo crec que no només a Catalunya, sinó a Espanya. No? Sempre va tenir un sí, sempre va venir, menys en dues edicions que la pobra estava hospitalitzada ja, sempre ens va ajudar en tot el que vam necessitar sense demanar res a canvi, i des de l'Ajuntament de Cervera i nosaltres com a organització ens vèiem obligats a que tot estigués envoltat a la Mariló Casals en l'última edició que vam celebrar. Però no només això, sinó que volem que totes les edicions de la fira estiguin amb l'aire, amb l'essència, amb el record de la Mariló, perquè si no hagués sigut per ella, la fira segurament hagués durat dues edicions o tres. I en portem 13 i esperem que ens segueixi ajudant la Mariló allà on estigui, i que en puguem fer moltes més, sempre, cada any, us puc assegurar que tant la Montse com la ciutat de Cervera, com jo mateix, intentarem que el nom de Mariló estigui present del primer dia a l'últim d'Aquelarre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Albert. He de dir que si aquell va ser el primer homenatge i aquest és el segon, també dintre de la Fira del Màgic, que es farà del 10 al 13 de desembre, també hi ha previst un homenatge a la Mariló. Des d'aquí agrair al Sebastià també i a tota l'organització del Màgic aquesta mostra de carinyo envers la Mariló. Si us sembla, seguim. Us deia, en algun moment, diguem que a la Mariló li van donar aquesta porta d'obertura al que era la ràdio, el Gran Sàbat, el programa del Gran Sàbat i les classes. De fet, durant tota la vida la Mariló ha continuat estant a la ràdio i fent classes. Ha sigut una permanent i anirem parlant. Però segurament el programa de ràdio de tots els que ha col·laborat la Mariló, que més l'hi ha marcat, ha estat un programa que feia una gent una miqueta boja de Tarragona, de Reus, que el feien a la cadena SER i que llavors no eren gaire coneguts i que es deia El Terrats. Aquí tenim una foto d'aquella època on amb l'Andreu Bonafuente i companyia, gent que després, diguem, tots i totes hem vist, doncs no eren tan coneguts i això, feien la ràdio i anaven cada setmana i feien el friqui, s'ho passaven bomba. Cal dir que encertar, no encertava gaire, diguem, però bueno, no encertava gaire amb el Barça, però que això també s'ha fet famosa, però aquí és quan realment ella va començar a fer mili i constància amb la ràdio. Jo recordo, i si em permeteu, diguem amb ma mare, durant aquests 25 anys no ha parat d'anar a la ràdio, però no només això, sinó que hi ha hagut setmanes que ha sortit a quatre emissores diferents.